El conte que us vaig explicar és diferent del original. Per què? És una campanya de publicitat de l'èxit a favor de la comprensió lectora, on jo estic participant i col·laborant. També us vull mencionar que el 24 de gener és el Dia Internacional de l'Educació. També us vull animar als meus seguidors del canal Literatura Antena perquè us sumeu a aquest projecte de l'èxit i sobretot participeu com a voluntari o fer una donació a la web comprendrelavidavida.cat. És molt important que col·laboreu amb l'èxit i us vull animar molt fort als meus seguidors perquè participeu en el projecte i sumem més seguidors en el meu canal.